Què passa? Avui vaig tenir un fletxasso per culpa d'un client que em parlava sempre d'un autor. I no sabia què llegir, i pum, arriba el llibre del Héctor Aguilar Camín, i me'n vaig recordar d'aquest client que sempre me'l demana, i vaig empapar. I m'he trobat aquí, tal com tu dius, que això és una ranxera total. Amors, passions descontrolades i per sota la corrupció, que estamos en México lindo. Jo m'ho he passat molt bé per això, perquè comences i és una novel·la que ja et marca molt ràpidament la situació d'un home. Tu dius que no parla de l'amor o que el parla. És un home completament enamorat d'una dona impossible de ser estimada com... No, una dona exigent, i ell no és capaç de respondre a la passió d'aquella dona. Perquè necessita molt. Necessita molt, ho demana tot. I els homes, ens hi pensem. I arrel d'això va passant, això, per molts personatges secundaris, que són la corrupció. Bueno, i la descripció de Mèxic? Jo crec que és la descripció real d'un Mèxic viu. M'he plantejat si era un clitxé, que hi ha el perill de que sigui el tòpic. Els andalusos sempre canten i ballen i els catalans treballem, i els mexicans, això, amores de pasión. Jo crec que no, intueixo, perquè no ho sé, de que planteja un relat en un món que el veu així i que en certa manera ha de ser així. Jo estic d'acord, però sóc un estranger i tinc prejudicis. I no entra en la història de Mèxic, però va passant per les coses amb els... que són 20 anys d'una relació, o 30, i vas fluint i vas veient això, i a més fa aquest gir de personatges, no? Tu crees els teus estereotips i després resulta que no. És una novel·la policíaca també. Sí. És una novel·la policíaca, t'intriga. Què va passar? Què va passar? I de veritat, què va passar de veritat? Perquè tothom fot la seva versió, i què va passar? Això... Res, un cap de setmana. Cap de setmana, música, alcohol, droga, sexe i corrupció.